Hola, sóc el José Tostoneone, és el meu nom de fotògraf, fotògraf de carrer i autodidacta, buscant aquesta màgia que hi ha per la que m'envolta, per la que veig, per la que passa pel cap. Un petit recorregut de preguntes i respostes. Sóc una caixa buida. Entra i surt la llum, com el que és la càmera estenopeica. Vas quedar flipat d'aquest món, de la petita caixa de mistos, del paper, de l'olor, del color de la bombeta. Vas iniciar-me en el món de la fotografia en el recorregut aquest analògic. I vas continuar un temps, un pas que les circumstàncies de la vida, de l'entorn, del dia a dia, doncs, me va deixar o decidir de triar aturar aquesta història fotogràfica que me s'aficava dintre, no sé per què. I durant un temps no vas pensar, no vas voler, no em passava pel cap fotografiar. Fins que vas arribar al poble de Caldes de Montbui i en no gaire temps, com una ola, t'aporta a un lloc emblemàtic, desconegut per mi, molt especial, que és el que estem ara aquí, no? El safareig de Caldes de Montbui, el recorregut que té l'aigua. I sense adonar-me compte, va aparèixer una altra vegada el desig de retratar, d'agafar imatges, d'aturar el temps, d'obtenir respostes o preguntes de què passava, què em feia tot allò. Bueno, com que me l'ho passava molt bé i la gent me l'ha posat fàcil també, molt agradable, m'ha deixat entrar en una zona, en una part de la seva vida que jo he anat agafant de mica en mica sense pensar gaire, sinó per aquesta intuïció que tens de dintre, i vas agafant pues, moments de màgics, moments màgics de flotar en l'aire, d'alimentar-te pràcticament d'allò que estàs fent, d'aquests moments, no? És com un aliment especial que té un no sé què, que està molt bo per un mateix. I continues fent i clar, no te dones compte i vas fent i comences a conèixer més el poble i una mica més a la gent i res. És això, és anar fent. A vegades n'hi ha, com tot en la vida, no? Preguntes que no tenen aquesta resposta, que no l'agafes a través de lo que és la càmera fotogràfica.